Té un minut? Només un. L'Spock. Ha notat alguna cosa estranya en ell? No, no res. Per què? Doncs no ho puc precisar sense un reconeixement, però està cada dia més inquiet i si no fos vulcanià gairebé diria nerviós. I no només això, l'he vigilat i fa 3 dies que no tasta el menjar. Bé, diria que es tracta d'una de les fases contemplatives del senyor Spock. Senyoreta Chapel. Doctor McCoy, capità. Capità. Què és això? Res. Oh, sopa de plòmic vulcanià i segur que l'ha fet a vostè. No abandona l'esperança, oi? Bé, el senyor Spock no menja gens, doctor, i jo he sabut per casualitat que... Tranquil·la. Endavant, senyoreta Chapel. McCoy, tinc feina. Jim, quan li vaig suggerir a l'Spock que li tocava fer-se el seu reconeixement rutinari, el seu lògic impassible primer oficial se'n va tombar i em va dir: si no deixa de ficar el nas en els meus assumptes personals, doctor, tingui per segur que li trencaré la cara. L'Spock li va dir això? Què és això? Tafanejant, ficant el nas. Si vull alguna cosa, ja li demanaré. Capità, sol·licito un període de permís al meu planeta. Amb el nostre rumb actual només suposaria una desviació de 2,8 dies solars. Spock, què diantre vol dir això? Li he fet una petició, capità. L'únic que li demano és que em doni una resposta, sí o no.